a COPCAM hem participat bastant activament en diversos projectes més de caire més territorial o comarcal, amb agents diversos que giren sobretot al voltant de l'àmbit agrari o agroalimentari, com pot ser el Fòrum Agrari del Priorat o hem impulsat també o assessorat el projecte de la Plana de Secà, o hem participat al País Agrari, més al Baix Camp, etc. Tot vinculat a projectes de dinamització territorial, vinculat al sector agrari i sempre nosaltres, com a COPCAM, aportant la visió de l'economia social i solidària per intentar que aquests projectes s'encarin dins d'aquest marc. Un altre eix important és tot el tema del relleu agrari. Com sabeu, el sector agrari s'està envellint molt i costa que persones joves puguin accedir a aquesta activitat i s'animin a tirar projectes endavant. Llavors, nosaltres estem treballant també conjuntament amb algunes cooperatives agràries per treballar aquest tema i al voltant, sobretot, de la figura de l'espai test, que és, per qui no ho conegui, vindria a ser com desenvolupar incubadores per donar suport a aquests joves productors perquè es puguin incorporar d'una manera més segura o puguin fer proves de veure si la seva activitat pot funcionar o no, se'ls aporta recursos, etc. Estem treballant en veure si podem desenvolupar aquest tipus d'estratègies a nivell del nostre territori. Per altra banda, com ha dit la Maria, hi ha una xarxa d'ateneus cooperatius a tot Catalunya, llavors també tenim un grup de treball específic sobre agroecologia. Podem anar compartint coneixements, estratègies, projectes, i és molt interessant perquè així connectem tota Catalunya, els diferents territoris que hi ha, diferents projectes que han anat sorgint, que van apareixent i com ara també hi ha bastanta efervescència, és un espai interessant on com a COPCAM estem participant. I per altra banda, tot el treball de grups de consum, que és una mica el que ens porta avui aquí, que és intentar promoure el consum agroecològic al nostre territori i estendre-ho al màxim de persones possibles i sobretot centrat molt en el consum, els grups de consum agroecològic. I un soc aquí. Llavors, amb això hem anat fent diverses actuacions. En primer lloc, ja fa uns anys estem treballant en crear simplement un espai de trobada on els diferents grups de consum del territori ens puguem trobar, compartir quina situació estem, quines necessitats tenim i començar a desenvolupar actuacions conjuntes, coordinar-nos més del que ja estàvem fins ara i tenir un espai de comunicació continu, des per mail, per les trobades que fèiem com podíem i per WhatsApp, etc. Llavors, d'aquest espai de trobada han anat sortint diferents actuacions. Per exemple, hem fet algunes formacions d'eines informàtiques per grups de consum. També vam fer una de formes jurídiques, de dir què ens constituïm com a associació, com a cooperativa, què podem fer, etc., que és una necessitat que sorgeix sovint en els grups de consum. I una altra línia que hem fet, que potser és la més rellevant, ha estat fer èmfasi en el tema de la comunicació i divulgació del consum agroecològic. Des de fer una divulgació més en un públic més general, com fer una comunicació molt centrada a que més gent s'assumi als grups de consum. Hem fet molt d'èmfasi en això, que molta gent, a part de conèixer-ho, s'animi realment a fer el pas i a sumar-se en aquests grups de consum per afavorir la consolidació i arribar a més gent. Llavors, amb això hem fet la campanya Ho fem agroecològic, que suposo que ja heu vist, on vam presentar un vídeo molt xulo explicant una mica per què el cooperativisme agroecològic, la sobirania alimentària, etc. I això ho vam fer amb el suport de les cooperatives del FAR i Sabrines. Aquesta campanya, que havia sortit d'aquí del Camp de Tarragona, la vam poder extendre a tota Catalunya, coordinant-nos amb altres ateneus i fent que la campanya Ho fem agroecològic pogués arribar més enllà i tingués més impacte. I això ha sigut bastant guapo i ha sigut un èxit bastant important. I a més l'hem vinculat amb altres campanyes, com pot ser la d'abastiment agroecològic, que han fet Pam a Pam i Arran de Terra. I ha fet que hi hagi un xup-xup bastant important, sobretot aquests mesos de confinament. De fet, nosaltres vam avançar la campanya veient la situació que hi havia i que hi havia bastant interès en el consum agroecològic i de proximitat. Vam avançar i vam intentar potenciar-la al màxim possible. I ha tingut bons resultats i sembla que s'està animant bastant el tema del consum agroecològic. A banda d'això, també amb els grups de consum hem anat fent una petita base de dades de les proveïdores que tenim cada grup de consum i també per veure quins eren comuns, quins no, per conèixer altres proveïdors que no coneixíem.
I per començar a treballar també potser el tema de fer compres conjuntes i articular el transport, de dir, si nosaltres tenim també aquest proveïdor, doncs potser podem coordinar els transports i tot això. Llavors, això és una cosa en la que hem estat treballant aquests últims mesos, sobretot el tema d'intentar coordinar rutes de transport que fan els diferents grups les productores i després els que fan els grups de consum, com la Bajoca, com veurem, té també un transport que fa setmanalment, l'Aresta també tenim un transport que fa tot el Camp de Tarragona, Penedès, etc. un cop a la setmana. Llavors, la idea és anar coordinant els diferents transports que s'estan produint al Camp de Tarragona. Això ja havia existit al Camp de Tarragona, amb gent del camp, però ara seria reprendre aquesta idea i seguir aprofundint. Anar detectant quins transports i trajectes s'estan fent, quins punts logístics tenim i intentar-ho coordinar. I això és una de les coses que estem fent. Llavors, de cara ara a les següents passes que anirem fent, a part d'aquesta presentació que estem fent avui, doncs farem segurament una jornada que anàvem a fer abans de l'estiu, però l'hem hagut de posposar, segurament la farem després de l'estiu, de sobirania alimentària i cooperativisme. I també volíem fer un taller dirigit a grups de consum sobre comunicació i canvi d'escala i també dirigit a productores, i això segurament també ho acabarem fent després de l'estiu, perquè ho sapigueu. I, així en general seria això el que anem fent. Si després teniu preguntes, me les podeu fer. I dono pas a la Teresa perquè ens presenti el projecte de la Bajoca. Vale. Teresa, et dono veu, un moment. Sí, ara? Som-hi. Vale. Hola, bona tarda. Jo soc Teresa, som membre del grup de consum La Bajoca i us vaig explicar una mica el funcionament de La Bajoca, del grup, i us vaig explicar també quin és el creixement que hem tingut al llarg dels últims, sobretot els 2 últims anys. Perquè us feu una mica d'idea, el grup de consum La Bajoca es va iniciar l'any 2013 amb unes 10-15 famílies o nuclis familiars, i ara en aquests moments en som 174 nuclis familiars. De 10-15 hem crescut considerablement. A l'inici, el grup de consum estava ubicat sols a Valls, continua sent el lloc on es crea el lloc de recepció i sortida de comandes, amb el qual el que hem fet ha sigut, ens hem juntat, hem aconseguit entrellaçar-nos aprofitant la xarxa de casals dels municipis del voltant i l'interès que teníem per la creació de nous grups de consum. El que vam fer va ser proposar-los de ser nosaltres el grup centralitzat i a partir d'aquí haver d'alimentar a la resta de grups de consum de la resta de municipis. Aquests municipis són Tarragona, Vila-seca, la Canonja i Reus. Llavors, el funcionament de la Bajoca és el següent. Nosaltres fem una comanda setmanal, tenim un període de temps de divendres fins a dilluns. La comanda aquesta es realitza a través de la web. Després us mostraré tota la part de la web. I tothom entra durant el període d'aquests dies, realitza la comanda i llavors, al llarg de la setmana, sobretot concentrat entre dimecres i dijous, aquí a Valls, al nostre local, rebem tots els productes de cadascun dels productors. El dijous es fa el reparto en les cistelles i llavors a la tarda és quan nosaltres, els usuaris del grup de consum de la Bajoca d'aquí de Valls, anem a recollir-la directament caminant i a la tarda surt una furgoneta, un transport que tenim contractat, que fa el reparto a la resta de municipis. En la resta de municipis s'han organitzat en cadascun dels casals per tenir allà una persona que rep aquest transport, obre el local, descarreguen allà les cistelles i llavors espera que vagi la gent a anar recollint les seves comandes. Nosaltres, degut al creixement que hem tingut, a l'inici era tot voluntari i arriba un punt amb el qual el projecte va començar a ser viable econòmicament i llavors tenim una persona alliberada. Aquesta persona alliberada s'encarrega d'organitzar
Doncs des del dilluns que es tanquen les comandes, passa les comandes a cadascuna de les productores que treballen amb nosaltres i s'encarrega també de rebre els productes a mesura que van arribant aquí a Valls. Aquesta persona també s'encarrega de fer el repartiment dels productes dintre de cada cistella. Què ens ha passat? Doncs que fins ara aquesta persona sola era capaç de, sobretot el dijous, fer tot el reparto dels productes a les cistelles, però de l'última temporada fins ara el creixement ha sigut màxim i llavors concentrar tota aquesta feina en un temps tan curt com és el dijous al matí per tenir-ho tot preparat perquè el dijous a la tarda surtin totes les cistelles és impossible. Llavors el que hem hagut de fer ha sigut, tenim una persona que ve de la Fundació Formació i Treball, aquesta persona ve al matí i llavors el que fa és ajudar a la nostra persona alliberada a fer el repartiment dels productes. A més, des que va començar el confinament, la gent sembla que es va mentalitzar una mica més que en aquest cas ha sigut positiu en quant al consum de productes ecològics i de proximitat i llavors les nostres comandes encara es van multiplicar molt més. Vam tirar mà de voluntariat. Durant uns dies hem estat treballant uns quants allà, ens hem organitzat i llavors per facilitar sobretot tota la part del repartiment, perquè és increïble la quantitat de feina que hi ha un dijous al matí en molt poques hores per poder repartir tots els productes que tenim. En aquest cas, també tenim la part dintre del grup, tenim com un subgrup que és totalment voluntari i ens encarreguem de fer la recerca de nous productes i noves productores. Què ens ha passat? Que gràcies al creixement la gent també fa com una demanda de més productes. Al principi teníem productes bàsics com podien ser fruita, verdura i poca cosa més. A poc s'han anat introduint productes i ara fins i tot es fa com si fos una mica de... Si hi ha alguna persona que li interessa, ostres, a mi m'agradaria tenir... Per què no busquem pasta de dents ecològica? Doncs vinga, fem la recerca. Si la persona ja directament té un mínim de coneixement sobre aquest tema i ja directament entra i diu jo ja he fet una mica de recerca i he trobat aquestes productores, fem el contacte i a veure què passa. Doncs això és totalment voluntari. Amb això ens ha permès que ara en aquests moments tenim una varietat de productes increïbles. Jo crec que menys peix fresc, que pràcticament és impossible de trobar. De la resta, una persona que fa la compra a través del grup de consum no necessita xafar un supermercat, una gran superfície, per a res. Bàsicament, ho tenim pràcticament tot. Això ens ha ajudat també a que els nostres productors i productores també creixi el seu nivell de producció. De fer les comandes amb pocs productes a que nosaltres demandem perquè en són més persones o més nuclis familiars els que tenen la demanda d'aquest producte, a ells també els fa almenys tenir més sortida amb el seu negoci. I que també hem trobat, per un costat és l'avantatge aquest, que hem reforçat sobretot els productors que també van apostar per entrar a treballar al grup de consum, ja s'han consolidat, ja n'hi ha productors que d'allà no els deixarem sortir, encara que vulguin, no els deixarem sortir. Ens encanten els seus productes i no... De fet, si algun productor o alguna productora en algun moment ens han dit que van molt apurats de feina i que no ens poden abastir tot el que nosaltres demanem, ens sap greu, no? És com, ostres, sembla que hem perdut una mica, no? A una persona que teníem allà amb la confiança aquesta, però bueno, ja són situacions, no? Però això ens ajuda també a casos amb els quals penseu que nosaltres tenim productores que són locals. En el nostre cas, aquí a Valls, doncs nosaltres, la carn és local, és d'aquí de Valls. La carn estem parlant de la part de l'embotit. Clar, aquesta gent els ajuda directament a que tu els passes la comanda el dilluns i ells venen el dijous a portar el producte i no s'han de preocupar de res més. Ho tenen ja tot assegurat i tot venut. Per a ells també és una manera de, a part de créixer amb el seu negoci, saber que ja tenen unes vendes assegurades. Això a nosaltres ens permet, com a usuàries,
anar demanant també nous productes als mateixos productors. És a dir, si el primer que va començar amb nosaltres, que va ser, per exemple, el forn que teníem abans, que era el forn de Pier, ens feia un únic pa, a mesura que li anàvem demanant, ostres, per què no ens faries unes magdalenes? Bueno, ja m'ho pensaré, ja veurem a veure com ho fem, i al cap d'una setmana ja teníem allà magdalenes. Ens les deixava provar i llavors era com, sí, vinga. Al final, es va espavilar, vull dir, teníem una barbaritat de productes seus. Doncs això és un dels avantatges, el vincle aquest que creem amb els nostres productors i productores i entre els consumidors és un vincle molt xulo, perquè tu al final també demanes una mica què és el que t'agrada o com ho vols, no? Farina que sigui tota ecològica. Vinga, va, doncs ja m'hi posaré jo a buscar productores de farines i a veure què aconsegueixo. I al final ens vam adonar que en el mateix cercle es tancava el cercle, és a dir, un dels nostres productors alimentava el forn i el forn ens alimentava el grup de consum, és a dir, tota la roda s'havia tancat. Quan ens vam adonar d'això, dius, ostres, està molt xulo, no?, la vinculació que tenim entre tothom, entre totes les parts. Què passa? Què ens hem trobat? Doncs que ara últimament, degut a l'augment de comandes, han hagut productores que no han suportat, sobretot el tema de fruita i verdura, sobretot hem tingut més problemes en el tema de verdura, que no tenen prou productes per abastir-nos amb tota la nostra demanda. Això, fins que no passi un temps i aquesta gent, clar, tu produir verdura no és tan ràpida, és de temporada i fins a la temporada següent no pots plantar més enciams perquè els vols d'aquí 15 dies. T'has d'esperar, no? Llavors, clar, això ens ha fet buscar altres productores que ens poguessin abastir o almenys entre 2 o 3 acabar de sumar per poder tenir tothom els seus productes. I pel que fa en aquest tema, el transport ha sigut també una de les coses que més ens ha... Hem hagut de quadrar sobretot tot el tema d'horaris perquè el transport ve aquí a Valls, recull totes les cistelles i llavors fa la ruta de municipis. És complicat al principi, sobretot, tenir clares quines són les cistelles que marxen, quina persona ha d'estar a tal hora per obrir la porta de tal casal o de tal local on van a recollir la compra. El següent també, al final, més o menys, ens hem aclarit, ja tenim la ruta establerta, ja està prou aclarit. I, a més, a Tarragona, fins ara, durant el confinament, sí que fèiem el repartiment a domicili, sols aquí a Valls i aquí al voltant, i en Tarragona i al municipi de Tarragona, però el repartiment, i això ara ja s'ha eliminat, ja que tothom ja més o menys es pot moure, però a Tarragona ciutat sí que mantenen el repartiment a domicili. A ells sembla que sí que els interessava per la mida de la ciutat i era molt més còmode, la gent usuària del grup demandava això. Llavors, si us sembla bé, us projecto aquí a la meva pantalla, us comparteixo la web de la Bajoca i us mostro una mica perquè ho pugueu veure, sobretot perquè veieu quina és la quantitat el ventall de productes que podem arribar a tenir. Mireu, nosaltres funcionem així. Tenim la web, nosaltres entrem aquí amb el nostre usuari i el correu electrònic i llavors en aquest costat d'aquí nosaltres ens trobem tots els productes per grups. Tenim arròs, pasta, llegums, aviramous, els més curiosos que s'han anat introduint a poc, doncs són, per exemple, de cosmètica. L'últim producte que hem introduït ha sigut protector solar, pasta de dents, que això no en teníem i era molt difícil de trobar. La gent que demanava el tema de la kombucha, el tema de tofu, tenim el nucli de la canonja són la majoria vegans i una de les seves necessitats era productes que fossin vegans. I llavors ens vam espavilar i hem trobat també, ara ja tenim productes de tofu, tempeh, Frankfurt, i aquests productes sí que és cert que s'activen no setmanalment. S'ha de tenir clar que no tothom compra totes les setmanes els mateixos productes. Llavors, el que sí que hem fet ha sigut, hi ha productes que s'obren quinzenalment. O, per exemple, la vedella, que aquesta ens avisen quan van a matar l'animal
i llavors ens diuen, vale, a partir de la setmana tal podeu fer comanda. Llavors deixem un plaç d'unes 2 setmanes perquè la gent pugui fer comanda i llavors se farà, la comanda de la vedella es fa més o menys un cop cada 3 mesos. Pel que fa als detergents i tota la part de detergents per a la roba, per al cos, per a les pastilles de rentaplats, també fem exactament el mateix. Cada X temps s'obre comanda i la gent demana. Amb això també va haver una demanda de roba. Què ens va passar? Que ens vam posar a buscar roba i llavors vam trobar una marca que fa roba i llavors fem comanda 2 cops, almenys un cop a l'any, que és de cara a l'estiu. Samarretes de màniga curta, de cotó, pantalons de xandall, gorres, poc més, sense serigrafiar ni res, però ja saps que portes alguna de roba ja també amb tot el tema del control que els fan. Llavors, nosaltres aquí, per exemple, nosaltres entrem a l'apartat i a partir d'aquí el que fem és triem el producte. Aquí tenim al centre, nosaltres veiem qui és el proveïdor, en aquest cas serà l'Aleix que vindrà a parlar-nos després. Nosaltres aquí afegim la quantitat que volem, l'afegim al carro. Fem, per exemple, a veure, anem a la fleca i anem així, us ensenyo una mica. Per exemple, aquí tenim també productes de l'Aresta que també participen de la xerrada i després ens explicaran una mica el seu projecte. Llavors nosaltres afegim i una vegada ho tenim, una vegada tu ja tens tota la compra, vens aquí, ho compro i d'aquí una de les coses que hem incorporat durant el confinament i això ens ha fet, és molt més fàcil, sobretot per la persona alliberada que està esperant-nos per recollir la compra, és que nosaltres podem fer el pagament a través d'una targeta bancària, un prepagament. Això amb el tema del Covid va ser algo obligatori i crec que es quedarà, perquè per tothom és molt còmode entrar aquí, poses les teves dades i directament ho acceptes. Va ser el dijous a recollir la compra i ja no hi ha trasbàs de diners. Doncs això és la nostra web. Us deixo de... Llavors, què fem també com a grup de consum? Nosaltres fa un parell d'anys vam començar a engegar a fer una ecofira. El primer any ens vam organitzar uns quants i em va dir, ostres, què podem fer? Com podem donar a conèixer als nostres productors i donar-nos a conèixer nosaltres mateixes? Llavors vam organitzar una ecofira aquí a Valls, amb la qual vam convidar a totes les nostres productores i qui va voler va venir. Llavors, durant aquell dia, el que vam fer va ser presentacions d'alguns dels productes. El primer any es va fer també un taller amb una nutricionista que ens va fer receptes de temporada i amb els productes que nosaltres teníem al grup. Van venir les productores i van poder explicar alguns dels seus projectes i, a més, donar-se a conèixer elles també. Amb això vam veure que vam tenir molt d'èxit i ara ja, en compte de fer una cada any, ara en fem ja 2 cada any. I està molt xulo perquè veus a tothom apropar-se allà a la plaça, estan parlant amb les productores i amb els productors, ens parlen a nosaltres, alguna persona se fa sòcia del grup de consum. És una manera que també el municipi, la població, s'enteri i pugui veure els productes, perquè quan tu els dius, tenim una web i d'aquesta web nosaltres comprem, molt bé, però la gent també moltes vegades compra en base a la vista, no? I llavors, clar, que donar l'oportunitat a que les nostres productores ensenyin tot el que poden tenir, pensàvem que també era una gran oportunitat. I la veritat que estem supercontentes de l'èxit que tenen les ecofires cada vegada que organitzem una. I ara, últimament, si ens seguiu a Instagram, hem engegat ara una part de receptes. El que hem estat fent ha sigut, hem començat a gravar vídeos de restaurants d'aquí de Valls. En un principi, això està obert a la resta de municipis que tenen grup de consum amb nosaltres. I el que fem és entrevistem el cuiner responsable del restaurant i ens explica una recepta allí mateix. Llavors gravem la recepta. Què passa? Que, clar, nosaltres per a fer això, la nostra condició era que havien de ser restaurants, vam fer la tria de restaurants que treballessin amb productes de proximitat o que fossin de quilòmetre zero. Fins ara, si entreu, veureu que tenim la pizzeria, una de les pizzeries d'aquí del poble i un altre restaurant. Està en projecte 2 restaurants més de Tarragona i un de la Canonja. Això esperem que cada vegada s'ampliï perquè també està xulo donar a conèixer aquells negocis que cuinen amb productes de proximitat i que la gent ho pugui valorar també.
I bueno, això és més o menys el que nosaltres fem com a grup de consum. Si teniu qualsevol pregunta o qualsevol dubte, el Tais, que també està aquí a la xerrada, també segurament me podrà ajudar a respondre després, si en cas de que jo no sàpigui què respondre, i ja està. Això és. Gràcies. Merci, Teresa. A veure què em poso. Merci, superbé. Gràcies. Doncs bé, també recordar que podeu anar fent preguntes, que si no potser us les esteu apuntant, però si no també les podeu anar vehiculant per aquí al xat, com hem dit al principi, i que així la Mercè les va organitzant, per si ens repetim o així. Nosaltres ja en tenim algunes que ja hem anat pensant, que ja les farem al final, per tu, Teresa, i també per l'Adri. Doncs ara donem pas ja a l'Aleix Mallofré. També cal dir que a Valls li diuen el cigroner, perquè va començar fent cigrons. I com que al principi només feia cigrons, crec, no sé si després ja ho explicaràs, Mallo, però ara ja fa llenties i també fa cereals, i això ja ha anat ampliant la varietat, però es va quedar amb el producte estrella, era el cigró, i es va quedar amb el cigroner. Ara espera a veure si arribo, que va una mica lent això. Aleix. Hola, bones. Sembla que ara ja estàs a punt. Vinga, som-hi. Sí, se'm sent? Sí. Bona tarda a totes i a tots. No sabia que a Valls em deien el cigroner, però va estar bé saber-ho. Sí que el producte estrella una mica i amb el que vaig començar era el cigró i ara, com diu la Maria, doncs també toquem altres llegums i també mica en mica hem anat introduint cereals, sobretot blats antics, i aleshores som productors de llegum i de cereal. Nosaltres som del Vendrell i la nostra funció una mica aquesta tarda és explicar quina és la visió del productor, quina és l'altra banda. Fins ara han explicat la visió del grup de consum i ara la nostra funció és explicar quina és la visió del productor, com ho viu el productor una mica tot plegat. Seré molt breu i espero explicar-me prou bé. Jo vaig començar, fa uns anys, ja vaig començar a ser productor de llegum de la bajoca i per això m'han convidat una mica aquesta tarda. Aleshores, m'imagino que, com ha dit la Maria, molts i moltes de vosaltres esteu aquí perquè o bé formeu part d'un grup de consum o bé teniu intenció de tirar algun grup de consum endavant o se us generen preguntes entorn de tot això. I una mica la pregunta és per què volem crear un grup de consum quan al supermercat cada cop més i cada cop més heavy tenim un apartat amb productes ecològics i superguais. Perquè segurament els productes ecològics que podem trobar en un supermercat o els que podem trobar en un grup de consum s'assemblen només en això, en que són ecològics. Difereixen, per exemple, que altres conceptes com és la proximitat, com és la confiança que genera entre el productor i el grup de consum o la gent del grup de consum i sobretot els preus. Els grups de consum miren com ha dit la Teresa, quan busquen productors, busquen, primer de tot m'imagino que busquen productors que els hi puguin produir o facilitar aquell producte que ells estan buscant, però després un altre dels valors que tenen en compte és que aquests productors estiguin arrelats al territori o siguin el més pròxims possible amb aquella iniciativa. Les estanteries del supermercat, si anem a veure els productes ecològics, si mirem l'etiqueta o si mirem d'on venen, veurem que de proximitat poca.
Una altra cosa que genera aquest vincle és la confiança que es genera, no? entre el productor i la gent del grup de consum. No? Jo, per exemple, aquest matí, doncs, quan he anat a portar la comanda a la Bajoca, doncs, hi havia el Madí, que cada setmana ens veiem, i jo puc parlar amb ell de ostres, mira, doncs se m'està acabant el cigró, aquesta setmana el cigró cuit m'ha quedat tant, i ell alhora doncs, també em pot doncs, podem intercanviar, no? Hi ha un intercanvi d'informació i cada setmana doncs, es va generant una confiança que si ens hem de dir les coses doncs, tenim aquest canal també directe doncs, per veure'ns. No? Últimament també, a part del Madí, també trobem a la Teresa i al Rubén, que estan allí fotent un cop de mà amb l'encapçada, perquè van una mica desbordats. I després hi ha un altre tema que és bàsic, que és el preu. No? En un supermercat, segurament aquells productes ecològics doncs, hi ha un contracte darrere que marca que es basa en la producció i en el preu, amb el que el productor o aquell agricultor doncs, segurament estarà lligat no sé quants anys doncs, a produir-los aquell aliment amb un preu que et marca la gran superfície i que al final acabaràs firmant una hipoteca i t'acabaràs lligant doncs, amb una gran superfície per produir-los allò doncs, amb un preu que segurament no són germanetes de la caritat i et aniran a escanyar una mica en aquest sentit. No? En un grup de consum, el preu, diguéssim, que el fixa el productor, sent honest i una mica tenint en compte quin és el preu just doncs, que li costa a ell o a ella doncs, produir aquell producte i aleshores el grup de consum accepta aquell preu també amb això, no? Amb aquesta relació de confiança, de que no anem a inflar preus ni a... Una de les coses que ha passat últimament amb tota la situació aquesta del Covid i això que hem pogut veure doncs, és que hi havia productes que tenien una gran demanda que el preu s'ha inflat doncs, per treure'n rèdit en aquest sentit. No? Nosaltres hem mantingut els preus des del dia que pactem el preu amb el grup de consum o amb els clients, doncs els preus s'han mantingut i han sigut sent aquells, no amb afany d'aprofitar la situació i aprofitar el moment. No? Aleshores, és això, la relació entre un productor i un grup de consum no es basa en un contracte que firmes i que va a missa, sinó que es basa en una relació de confiança i en un compromís. No? Un compromís que assoleix el productor per facilitar i per proveir de producte amb aquell grup de consum a un preu tancat i el grup de consum doncs, que es compromet d'alguna manera a fer unes comandes mínimes en funció de les famílies, doncs unes comandes mínimes setmana rere setmana. No? Aleshores, aquí el tema de les comandes és un tema important, no? Perquè què es considera una comanda mínima? És a dir, per una comanda mínima o una comanda constant, o sigui, el productor no va buscar, almenys els sistemes productius o els projectes que envolten el grup de consum, jo també parlo una mica per mi, no es basen en sistemes de producció a l'engròs i a saco on vas a vendre el producte de qualsevol manera, sinó que tens les produccions molt controlades d'aquell producte que tu elabores. No? Aleshores, una comanda, al final el que vas a buscar és una comanda que no sigui petita, però que tampoc sigui desproporcionada. El que vas a buscar, més que res, almenys en el meu cas, són comandes que estiguin bé, però que siguin comandes constants, que es mantinguin en el temps. No? En el meu cas, per exemple, cada productor després serà un món. En el meu cas, per exemple, doncs, per produir X quilos de cigró cuit, doncs jo tinc un temps que em costa fer aquell producte, no? Que al final el que mires és d'optimitzar aquell temps, perquè tinc els mateixos costos produint 50 que produint 25, no? I al final després hi haurà el cas d'un productor d'horta, no? que si compta que ha de proveir
50 famílies o 100 famílies, i ja no només parlo de grups de consum, parlo de clients en general, si ha de proveir a 100 famílies i dimensiona l'explotació pensant que ha de proveir amb aquelles 100 famílies i després es troba que hi ha unes comandes molt irregulars, doncs al final es trobarà que tindrà un sobreaccés de producció i que amb aquell producte haurà de fer alguna cosa, no? En el meu cas és una mica, no és tan així, però sí que el que busques al final és mirar d'optimitzar el procés productiu i al final també mirar d'optimitzar el transport de la comanda que tu estàs portant. Una mica amb l'experiència, amb la poca experiència que tenim, el que sí que ens trobem i és una cosa que val la pena tenir en compte i dir avui aquí, és que grups de consum que són, per dir alguna cosa, de 20 unitats familiars, per dir-ho d'alguna manera, tendeixen a fer comandes més irregulars que no, per exemple, el grup de consum de la Bajoca, que ara són 100 i pico unitats familiars, crec que ha dit la Teresa. Això segurament es deu en que com més volum de famílies hi ha, de manera natural, les comandes tendeixen a igualar-se. És a dir, potser en un grup de consum de 20 famílies, les 20 famílies cada setmana demanen un pa de camut, per dir, o un pa de pagès, per dir alguna cosa. Hi ha productes que no són tan usuals, que sí que les comandes són més irregulars i això s'accentua quan les unitats familiars que hi ha dins d'un grup de consum són més petites. Nosaltres ens hem trobat que amb la Bajoca aquest augment que hi ha hagut aquest enxarxament que hi ha hagut de diversos grups de consum del Camp de Tarragona ha tendit a que, més o menys, jo cada setmana podria fer una aposta de la comanda que em faran i no m'equivocaria de gaire. En grups de consum que són més petits o que tenen menys unitats familiars, sí que ens trobem això, que de vegades una comanda és molt gran, però la setmana següent potser és molt petita, saps? I les comandes acaben fluctuant i no són tan constants i en el meu cas potser com he dit, al final faig menys producció perquè jo el producte que tinc el conservo sec i coc les comandes que tinc cada setmana, però sí que en el cas d'un productor d'horta, que és l'exemple que he posat abans, sí que potser li pot generar una acumulació d'estoc que al final la verdura o la fruita no la pots guardar. Crec que ja està. Crec que no he d'afegir res més. Amb això simplement dir-vos que si teniu la idea o el neguit d'organitzar-vos, de potenciar i tirar endavant un grup de consum, doncs ho feu. I si se us dona l'opció de poder enxarxar-vos i fer més gran el grup de consum La Bajoca, doncs jo us animo també a que ho feu perquè per mi és un model d'èxit. Si teniu qualsevol pregunta, després també us la podré contestar. Merci, Mallo. De res. Nosaltres a la comarca, jo soc d'aquí de l'Arboç, i amb l'Eix es diu l'Eix Mallofré, li diem Mallo, no li diem Sigruni. Em diuen com volen a mi. Vale, doncs ara donem pas a la Gemma, que ens explicarà això, l'experiència de l'Aresta, que també és una productora que vesteix el grup de consum La Bajoca. I ella ens explicarà, són uns productors que són més aviat elaboradors, perquè fan productes de fleca i fan uns productes molt bons, molta diversitat. I ara us explicarà això, també la visió per part d'ells i també perquè l'Aresta, com us he comentat abans, és una cooperativa que té moltes línies, és molt pluridisciplinar i ells van fer fa temps un treball de veure com els grups de consum, com es podia fer un canvi d'escala en el consum agroecològic i també hi han treballat força en això i ara estan també treballant amb altres línies també relacionades amb aconseguir aquest objectiu, amb poder créixer.
Doncs bé, vinga, endavant, Gemma, a veure si s'activa, que costa una mica. Sí? Vale. Doncs, gràcies, Maria, i gràcies a totes per ser-hi. Com estava comentant la Maria, nosaltres des de l'Ares treballem per promoure l'agroecologia, la sobirania alimentària i l'economia social i solidària i ho fem des de 4 àrees diferents, des de l'àmbit de l'educació, des de la recerca, des de la dinamització local i des de l'elaboració de productes de fleca. Llavors, nosaltres sí que des de l'inici, des de la part de l'elaboració, vam plantejar que la manera que volíem produir, com volíem elaborar, era d'una banda donant suport i articulades i de la mà de les productores i de l'altra que volíem fer també establint relacions amb el consum organitzat perquè creiem que aquesta era la manera de poder donar suport i generar aliances transformadores i generar pràctiques econòmiques que anessin en aquesta línia. Llavors, jo aniré parlant una mica tant des de l'experiència que hem viscut des de l'elaboració, que vam començar amb tot el projecte de l'Aresta el 2013, com també una mica des d'aquest estudi que comentava la Maria, que vam estar identificant una mica alguns dels elements que podien afavorir a la sostenibilitat dels projectes agroecològics, tant del consum com de la producció, a partir del canvi d'escala. Llavors, ho vam fer una mica també des d'identificar que estava sent alguna cosa en aquell moment, el 2016, que el tema de l'escala portàvem com molt temps plantejant-se i sent com un tema calent, tant en el consum com en la producció. I ho vam fer una mica per intentar recollir el debat que ja s'havia anat produint, algunes de les coses que en aquell moment estaven presents i que facilitessin una mica intentar sistematitzar tota aquesta informació i aquestes tensions que ens podem trobar en la nostra pràctica quotidiana dels projectes que portem a terme, tant el consum com la producció, i ens facilités tenir alguns debats. Llavors, perquè us feu una mica també la idea del model una mica que s'ha anat produint de consum organitzat a Catalunya, ha sigut sobretot de grups petits de consum, com estàveu dient, de 15 a 20 unitats familiars. El 2015, és difícil tenir les dades sempre, però el 2015 estàvem parlant d'uns 160 grups de consum i cooperatives arreu de Catalunya i bastant en aquest model. Això no vol dir que sigui l'única forma perquè tenim altres grups com pot ser la Magrana Vallesana, que està treballant sempre amb una dimensió més gran. Darrerament han anat sortint també altres, com el Rodal, la Garenca. I, de fet, aquí al Camp de Tarragona tenim el Brot, que és la primera cooperativa, i en aquest cas també com a forma jurídica de cooperativa de consum, de tot l'estat espanyol, i es va constituir, just l'any passat va fer 40 anys, i han tingut sempre un model diferent, amb botiga oberta, i estan al voltant del centenar de socis. Llavors, tot i que parlem que és l'experiència que més es repeteix és la d'aquests grups petits, doncs també en tenim d'altres referències, o el REC, per exemple, també. Llavors, sí que una mica també tota aquesta part que ara ens sembla com bastant evident, que és la necessitat de consum agroecològic i que és com una demanda, això ha sigut una cosa que surt dels moviments socials, que ha sigut una lluita d'anys i que ha anat fent aquest acompanyament a que hi hagi també una producció que s'estigui fent amb aquests criteris. I ha anat molt de la mà i s'ha viscut molt des d'aquesta visió transformadora. Això també ara mateix, com estàveu dient, ja no és només així. El capitalisme avança, sempre va ocupant espai i ara mateix es veu també molt clarament com un nínxol de mercat. I també és una cosa que ha anat passant com en els darrers anys, com deia també l'Aleix, que ho podem trobar ara en els supermercats, la línia ecològica, etc., que està des de nosaltres lògiques, des de nosaltres lògiques econòmiques també. I ara, arrel de la crisi sanitària, també hi ha hagut altra vegada com més moviments, s'està parlant molt de la producció local, llavors també tenim un moment en el que hi està havent una necessitat i està havent una oportunitat i al mateix temps apareixen tota una sèrie de reptes lligats a que aquesta demanda és més creixent, el nínxol de mercat és molt evident
Llavors necessitem activar tant el consum està preparat, organitzat, com la producció també per poder donar resposta a això i fer-ho des del marc que ens interessa, que és de la transformació social. Alguna de les coses que vam identificar amb l'estudi i que amb la pràctica d'aquests anys també des de l'AREST hem pogut anar veient era que els grups de consum fa uns anys es van trobar en un moment d'estancament i alguns d'aquells reptes que apareixien s'estan mantenint, no? Hi va haver com un moment en què les llistes d'espera van desaparèixer, que hi havia problemes o molta rotació, la gent també es trobava i segueix produint-se com en precarietat laboral, i això feia com una mica posava en risc la sostenibilitat d'aquests grups. També grups trobant-se mantenint preus de lloguer per als espais i sent com una mica en un moment de tensió. També han sigut grups que han estat participant bastant d'aquest model, que és el repartiment de cistelles una tarda a la setmana i sense tasques remunerades, sinó que es feia tot des del voluntariat i de participar de manera bastant igualitària a tothom en aquestes tasques rotatives i constants, que és el muntar les cistelles, el gestionar les comandes, etc. Llavors hem identificat que això també estava sent una cosa que dificultava una mica que pogués participar tota la diversitat de la població i que també es produïa un fenomen que és que quan hi havia persones amb molta càrrega laboral o que participava de molts col·lectius i de diferents espais d'autoorganització o que tenia càrregues de cures o que començaven amb maternitats, paternitats, acabaven saltant també d'aquests grups de consum perquè hi havia massa càrrega de dedicació i se'ls feia com incompatible. Al mateix temps estàvem veient que per part de les productores, tot i fer molts anys també que podien estar produint, tenien greus dificultats per sostenir la seva activitat. I també un dels temes important que sortia era aquesta part de vinculació entre les productores i les consumidores a través de la relació directa, que això sempre ha sigut un puntal i ha sigut el que ha permès, la Teresa abans també estava explicant com a partir d'aquesta relació directa podien fer que es produïssin nous productes. Nosaltres com a AREST també ho vam viure, que en el moment que vam començar amb l'elaboració no ens vam llançar al mercat, sinó que ho vam fer de la mà de grups de consum i que vam poder anar plantejant els productes i tot el que anàvem elaborant des d'aquesta seguretat de treballar conjuntament amb elles. Però és veritat també que aquesta relació directa ha tingut i vam identificar com algunes dificultats. I és que moltes vegades també es viu com que és aquest coneixement quasi, com fer-ho també com l'anècdota, que puc enviar un WhatsApp a la productora i dir-li ostres, que m'he oblidat de la comanda, o d'un diumenge a la tarda, ei, que aquesta setmana com ho fareu això, o que el veig cada setmana quan obro un local. I això vol dir que si pensem des de l'òptica de la productora, mantenim aquesta relació directa per aquests mecanismes amb tots els grups amb els qui necessita per poder arribar a distribuir el producte que elabora, suposa molta dedicació de temps i també tota la part de gestió, de cada grup de consum amb el seu sistema d'Excel o de Drive o d'enviament per WhatsApp de les seves comandes. Llavors, tot això, que pot semblar anecdòtic, des d'una pràctica de pensar el projecte productiu, sí que vol dir pensar en termes de dedicació de temps, de sistematització del que estàs fent i d'intentar, al final, també produir amb uns preus justos on tot això també s'hi va afegint i fa que l'hora de dedicació a fer això viable que surti molt costosa. Llavors, el fet també d'estar molt vinculada la dedicació i la relació directa a això també ha fet que hi hagi com dificultats per poder anar més enllà amb què podem treure d'aquesta relació directa i quins mecanismes de suport podem generar. I podem parlar de com contribuir des del consum a mecanismes de finançament, a poder donar suport, a poder adquirir els mitjans de producció, etc. I l'altre punt també que també comentava la Teresa, que és com un dels elements clau que vam estar veient,
és tota la part com logística i de repartiment, no? És veritat que si has d'estar repartint a molts de consum, però amb petites quantitats, es fa com molt costós. I és veritat també que amb tota aquesta intenció de que els preus siguin assequibles i que quan compares amb el preu de mercat, que segueix uns altres criteris, com també ja estàveu comentant, doncs sempre l'estàndard és intentar tirar-lo més baix, fa que tots aquests costos també de distribució costi molt de repercutir-los en el consum i moltes vegades s'acaba assumint des de la producció. Llavors, optimitzar aquesta part logística i de distribució és un dels reptes més grans i que també ara, amb la situació que s'ha produït de crisi sanitària, ha activat i és una cosa que s'està treballant, com també ja estava dient l'Adri, i arreu del territori català s'està produint i està sobre la taula intentar trobar formes de coordinació de les productores, de les rutes, que faciliti molt més això. Llavors, sí que això és una cosa que històricament ha costat l'articulació entre les productores i que s'ha intentat, vull dir, no és una cosa que no s'hagi fet i que sigui una idea nova, sinó que s'ha intentat, però és veritat que totes aquestes ineficiències, tot això que és que el mercat ho té clar, que la logística és com un dels punts clau, si no es fa amb uns volums grossos, doncs vol dir moltes ineficiències, vol dir que l'articulació d'aquesta pagesia o d'aquestes productores elaboradores no es faci sostenible. I aquí és on és molt important el paper del consum. Si tenim un consum i uns volums de compra que són grossos i que faciliten, com per exemple fa la Bajoca, tota aquesta part també logística, això recolza molt a la producció i facilita que també pugui treballar molt en aquesta línia i que no s'arrisqui a totes les conseqüències que això no sigui sostenible. També que, per exemple, amb això que estava dient de les comandes i de què són les compres mínimes, és com una cosa que s'arrossega molt en el temps i que a vegades també a les productores costa de dir que no, de no portar un producte perquè hi ha una comanda que és massa petita, però això sí que té un impacte econòmic en els números directes i en si allò és viable o no és viable i a vegades es perdi més poder estar portant el producte. Llavors, coses que a vegades, des de la part de consum, vol dir, no passa res, aquesta setmana no he pogut fer la comanda, ja ho compraré la setmana vinent, això, a l'altra banda, vol dir que pugui ser que no sigui sostenible fer aquell aprovisionament. Llavors, intentar treballar aquesta part des del consum i des de la producció per facilitar-ho, doncs realment té uns impactes. Llavors, en realitat, el tema també és com que és veritat que la Bajoca està sent com un model innovador, que està treballant com diferents coses que han sigut alguns reptes que el consum, tradicionalment el grup de consum, han sigut petits, però amb la idea que s'articularien entre ells i això ha costat moltes vegades i des del projecte de la Bajoca això directament s'està treballant. Hi ha diferents nuclis, però articulats entre si i amb una gestió compartida. Llavors, algunes de les coses que ens poden afavorir aquest canvi d'escala, d'una banda, és l'ampliació d'aquests grups de consum que cada vegada siguin més grans, la seva replicació, però també de manera enxarxada, trobar, com ja s'està treballant des dels últims anys, models també com més amplis i que està treballant molt als supermercats cooperatius i que estan sortint a Manresa, a Barcelona, cap a la Garrotxa, a Terres de l'Ebre, i fer-ho, com estàvem dient, sempre amb aquesta lògica de la mà de productores i consumidors que ho hem fet fins ara i que estem intentant adaptar-nos a les noves necessitats i a la nova situació. I que d'una banda estem veient que la producció li està costant de poder treure tot a través del consum agroecològic, però també és veritat que si aquest consum creix, i com s'ha donat en alguns moments aquests darrers mesos, creix i ho fa de manera sobtada o ho va fent de manera esglaonada, però no ho fa de la mà de la producció i es va com acompanyant, doncs no aconseguirem que estigui funcionant per totes, per una banda i per l'altra. I és un dels reptes més interessants i amb els que ens podem trobar treballant ara. I jo també ho deixaria aquí perquè puguem entrar a totes les preguntes que van sortint. Molt bé. Moltes gràcies, Gemma.
Doncs res, si hi ha forces preguntes, que això ja està bé, que ja era l'objectiu. Ara a veure si les podem anar vehiculant. La idea és que les traslladarà la Mercè, perquè així ens estalviem que tothom vagi aportant aquí, serà com més... Intentem fer-ho menys caòtic i que sigui més organitzadet. I ella ja les ha agrupat per temes, per endreçar-ho una mica abans de començar amb la part de preguntes. I ara, això, li dono veu, a veure si ho aconsegueixo, que em costa una mica arribar a activar el micro. Mercè... Hola, em sentiu? Sí, ja la tenim aquí. Val, doncs, hi ha diferents punts, no? Bàsicament les preguntes giren totes al voltant de la bajoca. El primer grup de preguntes és en relació a l'organització interna. Per una banda, la primera pregunta que fan és quina fórmula jurídica té la bajoca, que la fa la Laia. No sé si podeu respondre o us faig tot el grup de preguntes. Mira, quina fórmula jurídica té la bajoca, quina és la relació dels grups de consum que no són de Valls, diguéssim, amb la bajoca, si hi ha algun espai de decisió on hi hagi representativitat de tots els grups, i després és com es manté la persona alliberada, a nivell d'organització interna. Pues a veure, la primera pregunta que era sobre la fórmula jurídica, ara en aquests moments el grup de consum La Bajoca està exactament igual que quan es va iniciar, està dintre de l'Associació Cultural l'Aleta, on està el Casal Popular La Turba d'aquí de Valls. I ara en aquests moments, degut al creixement, és quan s'ha començat a debatre la possibilitat de separar i crear una cooperativa de consum i sortir-nos sota el paraigües del Casal Popular La Turba, sobretot degut al tema de diners. És difícil de gestionar, per una part, tota la part d'ingressos que entren a la bajoca dintre d'una associació. Llavors, ara comencem a tenir el debat aquest. Hi ha diverses opinions i encara estem aquí, però ara en aquests moments som associació. Formem part està dintre de l'Associació Cultural l'Aleta. Després, pel que deies de la relació que hi ha amb els altres grups de consum, doncs tenim el que us he comentat del grup de la recerca de nous productes i noves productores, doncs en aquest grup hi ha tothom que vol participar. Vull dir, en aquest cas, aquest grup, hi ha gent de cada grup de consum i fem reunions prou periòdiques per anar comentant si necessitem algun producte, si s'ha de canviar a un productor o si s'ha trobat un producte nou. I, a més, es fa l'assemblea de la bajoca amb la qual es conviden a tots els nuclis dels quals formen part el grup de consum. En això sí que tenim aquest contacte. Llavors, representació sí que hi ha. I tothom, això és una cosa assembleària amb la qual prenen les decisions entre totes. Després, pel que la pregunta sobre l'alliberat, l'alliberat en un principi no teníem alliberat, era una persona voluntària, la qual era la que s'encarregava de fer totes les tasques que us he explicat, i des de ja fa uns anys, com que hem crescut i gràcies al creixement, ens permetia pagar-li un sou digne a aquesta persona. Al principi està contractada aquesta persona i llavors tot això és gràcies al creixement. Si no hagués crescut el grup de consum La Bajoca, no hagués sigut impossible en aquest cas. I crec que ja està, no? Són les 3 preguntes que havies fet, no? Sí. I les assemblees, aquesta és meva, cada quan les feu? Assemblees solem fer, el que és les reunions del grup de tria de productes i productors, això mínim se fan... Ara últimament ens estem reunint molt. Jo crec que durant el confinament la gent necessitàvem tenir contacte amb l'exterior i buscàvem qualsevol excusa per fer reunió. I llavors eren reunions, a més, superllargues però, ara quan tornem a la nova normalitat, suposo que s'allargaran una mica més
i les reunions, un cop al mes més o menys. L'assemblea sí que solem fer, si no recordo mal, 1 o 2 a l'any, segures. Perfecte, merci. Després ve un altre grup de preguntes que estan relacionades amb les proveïdores. La primera pregunta, que és més com a criteri, és si totes les vostres proveïdores són ecològiques o quins criteris seguiu a l'hora d'establir relació amb proveïdors. Després hi ha una altra pregunta, que és quan us vau fusionar amb els altres grups de consum, si es van mantenir els productors locals de cada grup. I l'última és quines solucions heu trobat des de la Bajoca per no abandonar els petits productors que no poden o no volen escalar un volum cada vegada més gran. Vale. A veure, els nostres criteris, el criteri número 1 és que sigui... barregem una mica, Vull dir, no tots els nostres productes són ecològics. Nosaltres, la majoria ho són, però busquem també que siguin de proximitat. Vull dir, ens interessa molt el crear ocupació aquí al nostre territori i promoure la producció de gent que s'anima a engegar el seu negoci aquí al costat de casa. Llavors, la majoria de productes sí que són ecològics, però sí que és cert que hi ha alguns que són de proximitat. Com, per exemple, la part de l'embotit és molt difícil trobar embotit. Hi ha productes amb els quals trobar-los ecològics o t'arriben d'un altre lloc o no els tindries, no? I llavors l'embotit sí que és de proximitat. Us he dit que és d'aquí de Valls, vull dir, és d'una carnisseria d'aquí. Hi ha alguns que és impossible o que aquí a la vora no se produeixen i llavors sí que prima que siguin ecològics. Això ens passa, per exemple, amb els detergents. Els detergents aquí no hem trobat cap productor a gran escala, perquè clar, una vegada fem comanda fem de roba per al cos, les pastilles del rentaplats, però sumeu-li el desengreixant, però sumeu-li que han de ser en perfum, sense perfum, sensibles, per a bebès, vull dir, tenim tot el ventall aquest. Llavors, clar, tenir-ho tot és complicat. Doncs aquest productor no és d'aquí, no és d'aquí, no és de Catalunya. És ecològic, sí. Bàsicament, intentem que sigui això, que sigui eco. Si no ho aconseguim, apostem perquè sigui de proximitat. Després, hi havia el tema del manteniment dels productors dels grups locals, que diguéssim que han entrat a la Bajoca, si n'heu mantingut o no. En un principi, la creació o la unió aquesta dels grups de consum dels altres municipis amb la Bajoca no és que hi havia un grup de consum a Reus, un grup de consum a Tarragona, un grup de consum a la Canonja i a Vila-seca, sinó que estaven interessats en crear un grup de consum en cadascun dels municipis i llavors la fórmula amb la qual vam aconseguir per veure que fos viable que aquests municipis tinguessin grup de consum i que sortís rentable i a més que fos viable el projecte era que ells entressin al grup de consum La Bajoca. No és que cada municipi ja tenia el seu grup de consum i llavors la Bajoca el va absorbir. No, a l'inrevés. Van ser ells qui van dir, ostres, nosaltres estem interessats, com ho podem fer? Llavors, clar, després de buscar i rebuscar les 1000 fórmules perquè el seu projecte fos viable, es van adonar que, clar, el que comentava la Gemma, no? Al final, quan són comandes molt petites, quan són poques unitats familiars, tot se complica molt més. En canvi, quan és una cosa molt més gran, és més fàcil. Llavors, van ser ells els que van, al final, entre tothom, van buscar la fórmula per poder crear aquests nuclis en cadascun dels municipis. Llavors, si ells proposen que tenen algun productor local, clar, en aquest cas, s'ho han de, com si diguéssim, clar, ja no, dintre de la Bajoca tenim els nostres productors. Sempre comenten, si tenen algun productor, ho comenten al grup on decidim l'entrada de nous productes i a partir d'aquí es debat, si són locals seus, el més fàcil és que s'ho gestionin ells des del seu municipi. Per exemple, el forn, nosaltres, si és, en el cas que és l'Aresta, perquè entra dintre del repartiment. Però clar, si Tarragona tingués un forn eco al costat del seu local i volguessin comprar el pa allà, cap problema, vull dir, perfecte, però s'ho haurien de gestionar ells. Entrar dintre de tot l'engranatge de la Bajoca és més complex, perquè a més, penseu que les comandes, el nucli dur està aquí a Valls, surt d'aquí cap a fora.
fer-li un productor de Tarragona que porti el producte aquí i, a més els seus, per fer-la el reparto, clar, complicaria tot una mica, no? Però, bueno, encara no ens hem trobat en aquest cas així tan d'introduir un productor d'un altre municipi. I també hi havia el tema de si algun productor no pot o no vol escalar, com ho tracteu, això? Bueno, sempre donem l'oportunitat, no?, de que almenys aquest productor, si té un dels productes amb els quals sí que és capaç d'abastir-nos a totes les comandes, doncs en aquest cas el mantenim per aquell producte, si ell està d'acord, clar, sempre i quan li surtin també a aquesta persona els números, no?, i sigui viable també poder baixar-nos o portar-nos al seu producte. Intentem mantenir-los d'aquesta manera. El productor que és petit i al final te diu que no li va bé perquè no vol créixer o perquè li resulta molt difícil o li és impossible, bueno, si té algun producte que sí que ens el pot portar, doncs continuem treballant amb aquest i busquem un altre productor o una altra productora amb el qual ens pugui abastir la resta de productes que ja teníem. Perfecte. Després hi ha tot un bloc que és, tot un bloc, hi ha dues preguntes relacionades amb el transport, que és si podeu explicar una mica més bé el sistema de transport, com el teniu organitzat i després també com repercuteix el preu del transport a les cistelles dels grups de consum. Vale, doncs ara passo la paraula al Thais, perquè és el Thais qui controla més el tema aquest de la part del transport. Hola a tothom. Puntualitzo dues cosetes, Teresa, de les anteriors preguntes. Sobre els productes locals, això ja des del principi de tot de fer la xarxa a la Bajoca ja es va preveure i la web està preparada per funcionar així i, de fet, ara ja hi ha una proposta sobre la taula que serà el primer cop que ens hi trobarem, d'un grup local que diu, doncs, jo la verdura la vull del pagès que tinc aquí al costat, no? Perquè és concretament l'Ecoferro de Reus, que és l'únic que era un grup de consum que estava al casal d'Espartaferro, que ja existia, i aquest sí que ha entrat a la Bajoca per facilitar, per facilitat, o sigui, per treure's del damunt la gestió, són poques famílies, per desempallegar-se la gestió voluntària i tal, doncs han entrat. Aquest és l'únic cas que ja existia. Doncs, clar, ells volen continuar amb el proveïdor tenen un pagès de proximitat de la seva confiança, de més proximitat que no pas Valls, i llavors simplement el que han fet és activar aquest productor que només el veuen els consumidors de Reus. Només són els socis de Reus els que veuen aquest producte. Està activant només per ells. Llavors, la Bajoca el que et permet és facilitar tot el circuit de la compra. O sigui, la Bajoca és qui recepciona les comandes d'aquest productor, qui li fa l'encàrrec, qui cobra dels consumidors, qui li paga al productor i el que passa simplement és que aquest productor no ens porta els productes a Valls, sinó que els porta directament a Reus. De manera que al grup de Reus li arriba la cistella de Valls amb tot, menys excepte aquest producte que se l'afegeix allà. És com, diguéssim, és l'única casuística que ens hem trobat, tot i que la idea i també sempre que anem a fer xerrades esperonem als grups locals perquè s'adaptin, diguéssim, al seu llistat de proveïdors a la seva realitat local. O sigui que sí que el sistema està preparat perquè la Bajoca es faci càrrec de la gestió i simplement el productor local t'aporta aquest producte al teu local. Llavors, sobre els productors petits, que sí que clar, ens trobem que productors molt, molt petits, o sigui, el grup de consum de la Bajoca no és molt gran, és petit. Dels grups de consum o cooperatives que hi ha, és una cooperativa petita en quant a volum de compra i tot. Clar, hi ha productors que no poden entrar a la Bajoca perquè no són capaços ni tan sols d'abastir aquest consum petit. Però alguna vegada ens ha passat que hem activat productes d'un productor, però a la primera comanda se li ha acabat tot l'estoc i tot el que tenia. Per tant, ja no podia seguir venent. Llavors és com, igual la Bajoca no és la teva via de comercialització, potser n'és una altra de més directa, etc. Però sí que
sí que hi ha, normalment de cada producte hi ha 2 o 3 proveïdors. També, doncs, un dels criteris per introduir productors és donar, el projecte al qual es dona suport, no? O sigui, sempre és intentar donar suport a projectes que comencen, projectes més aviat petits, etc., no? Perquè creixin. I per això doncs, hi ha com normalment 2 o 3 proveïdors de cada tipus de producte, precisament per això, per donar suport a petits. I sobre el transport i el preu, fins ara el transport ens el feia una furgoneta isotèrmica de la Fundació Formació i Treball, que tenen base a Constantí. Llavors aquesta furgoneta arriba a Valls, carrega les cistelles dels altres municipis i la reparteix en un circuit, no? Fa una parada a cada municipi, allà hi ha algú que la recepciona i llavors normalment a cada lloc hi ha un parell d'hores en què els socis poden anar a recollir-les. Ara han canviat de transport perquè aquesta furgoneta se'ns ha fet petita durant el confinament i ara ja ve una furgoneta més gran refrigerada d'una empresa convencional, perquè tampoc no hem trobat cap altra alternativa, i fan ells aquest repartiment. Clar, també veiem que hem arribat una mica el tema del transport és bastant complicat de gestionar i tal, i com que tots els pobles es repartim al mateix dia, doncs cada cop que entra un grup nou, perquè ja hi ha peticions de grups nous d'entrades, doncs és com ajustar el límit, els tempos i tot. Però ja està previst que puguin entrar nous grups en aquest circuit. I pel que fa al preu que repercutim en el casal, en cada casal ara és més o menys al voltant dels 20 euros, el que tenim calculat. O sigui, són 25, però no repercutim tot el transport a cada casal. O sigui, de mitjana va a 20 euros per casal i viatge, però no ho estem repercutint tot i, a més, no és homogeni a tothom. Hi ha casals petits que no poden assumir aquest cost i llavors, diguéssim que ho anem anant ajustant en funció de la realitat i de les necessitats. Per exemple, hi ha algú altre que la solució que s'ha trobat és el casal no pot assumir a pagar aquest transport i llavors se'ls repercuteix a cada comanda d'aquell municipi 2 euros, i amb això ja més o menys es cobreix. Però el lògic i el normal és que tu per poder ser consumidor de la bajoca has de ser soci d'un d'aquests casals, d'una d'aquestes entitats locals. Per tant, això representa que al casal li arriba gent nova que passa a pagar una quota i que amb aquestes quotes que es paguen el casal hauria de poder pagar la part que se li repercuteix d'aquest transport. Però ja ho dic, ens estem adaptant a totes les casuístiques. I, de fet, el que també està passant és que el preu que repercutim del transport va anar baixant i a mesura que se van sumant grups baixa i baixa bastant ràpid. O sigui que l'ideal en el futur seria pràcticament no repercutir res del transport perquè només amb el volum de compra que hi ha ja s'aguanta per si mateix. Perfecte. Després hi ha preguntes en relació al web que ha agradat molt i és quin programari heu utilitzat per fer-la, si està fet a mida o no i qui l'ha dissenyat, que està molt xula. Bueno, jo del tema aquest d'informàtica simplement us puc explicar que dintre del grup tenim la sort de tenir 2 persones informàtiques que són les que més coneixen aquest tema i són elles les que discuteixen amb un idioma xinès per mi. Llavors, sé que utilitzen la plataforma el PrestaShop, però no us puc dir res més. Ara, en quant a... s'havia estat mirant, no, Taix, una modificació de la web perquè fos una mica més atractiva, perquè volíem introduir tot el tema que us he explicat abans de les receptes, que tingués com més apartats i que poguéssim interactuar prou més. Però això encara s'està mirant, no s'ha decidit encara. Però com a plataforma el PrestaShop. Sí que està fet a mida, però el 2013, quan va començar el grup de consum a la Bajoca, ja des del primer dia ja es va començar amb botiga online i el va fer un soci informàtic de llavors. Però que pel que sabem és relativament fàcil i, a més se poden replicar. O sigui que nosaltres, els grups de consum locals que els hi hem ofert crear-lo aprofitant la Bajoca,
sigui, també hem ofert la possibilitat de replicar la botiga online de la Bajoca. Es pot replicar i fer-ne una altra. I ara l'estem adaptant perquè, clar, la versió del PrestaShop s'ha quedat molt antiquada i ara la setmana que ve de Sant Joan, que aquí és festa, s'aprofitarà per traspassar-la a la nova versió i fer diverses actualitzacions. Perfecte. I l'últim bloc, que és en relació al sistema de pagament, d'aquest amb targeta de crèdit, que sembla que sigui molt pràctic, però el dubte és com gestioneu les incidències amb els productes, amb 174 famílies o unitats de compra. No ha de ser gens fàcil. Bueno, quan tu fas el pagament, el pagament no és real fins que tu no has recollit la comanda i l'alliberat, més o menys sol ser cap allà a les 10 de la nit, més o menys del dijous, tu entres al teu compte bancari i ja saps quan has pagat. És a dir, ell pot manipular a la teva comanda a través del programa informàtic, de manera que si falta un producte, te n'han faltat 2, doncs ell directament l'elimina i automàticament se recalcula. Llavors a tu sols se't cobra el que tu t'has emportat. Llavors aquí, per això dèiem que és molt més còmode que amb els diners, perquè abans ho havia de calcular en el moment, imagineu-se, tothom allà recollint les cistelles, ell calculant, tornant els diners, ara tenim com un plaç de temps, ell més o menys cap allà a les 10 de la nit del dijous, totes aquestes operacions ja les ha fet i com és automàtic el programa t'ho recalcula i ja envia l'ordre al banc perquè te tregui aquests diners, és molt més fàcil. Llavors ja no hi ha tantes, les incidències se solucionen molt ràpid amb aquest tema. Perfecte. Merci. I ara unes preguntes per l'Aresta, que per una banda ens pregunten quin és el número aconsellable de famílies per crear un grup de consum i per l'altra si hi ha més experiències com les de la Bajoca que hagin afavorit un canvi d'escala a nivell de consum agroecològic. Doncs, la primera pregunta d'un número aconsellable és que no... O sigui, depèn molt de l'objectiu que us marqueu, no? O sigui, el tema és que si vols començar alguna experiència, és un grup informal i el que es vol és com abastir d'uns productes concrets, que abans, per exemple, també la Teresa deia, doncs, vam poder començar amb uns productes limitats, però va ser després que vam poder anar creixent de varietat. Doncs, si és per unes coses petites, doncs es pot optar per un grup molt petit. Si el que es vol és tenir incidència en el poble o al municipi, es vol donar suport a la pagesia, es vol contribuir a aquests sistemes d'aprovisionament, etc., doncs sí que és veritat que llavors és interessant que puguin ser grups més grans i que no et sabria dir el número perquè els models que poden ser diferents. I llavors lligant-ho a aquesta pregunta amb la després, de diferents, si hi havia altres models tipus la Bajoca, podem dir que, per exemple, sí que hi ha el més similar al que hi ha a la Bajoca, podria ser el Llevat, que a Barcelona, i que té un nucli a Gràcia, una a Sant Andreu i una a Nou Barris, i comparteixen la gestió, i podria ser com alguna cosa similar. Coses diferents, però que treballen amb altres mides, doncs, per exemple, la Magrana Vallesana, a Granollers, està al voltant de les 300 unitats familiars i que, per exemple, realment s'estaven plantejant i estaven treballant per poder fer una mica com a central de compres i poder aproveir a altres grups de consum que seguien mantenint una autonomia i funcionant com a grup i tenint certes dinàmiques, però articulades amb elles i fent una mica de central i arribar a altres coses. Altres models, doncs l'Economat Social a Barcelona, funcionen com a cooperativa de treball, les consumidores són sòcies col·laboradores, tenen també botiga oberta a diari, igual que la Magrana Vallesana, llavors també arriben un altre volum de persones. El Brot està al voltant del centenar i tenen botiga oberta. Igualment el Rebost de Girona o la Garenca i el Rodal també tenen botiga. Al Poblenou també funcionen de manera enxarxada, diferents grups de consum, però treballen moltes coses conjuntament.
I després, amb el tema aquest de la mida, doncs sí que és veritat que ara s'està treballant també com amb arrel de tot això del passi del documental de Food Cop, doncs, es va fer com bastant de moviment i està treballant en aquesta línia de grups més grans. Llavors, a Manresa s'està treballant per un supermercat cooperatiu, al Maresme també, a Terres de l'Ebre hi ha un format una mica diferent, a la Garrotxa i m'estic deixant algun, crec. Barcelona. I a Barcelona. Exacte. Però sí que el tema de la mida és com depèn molt dels objectius i sobretot és com, potser la reflexió és que és veritat que si estem dient que volem donar suport i com certes coses, doncs potser des de certes mides s'arriba a unes coses i s'ha de poder ajustar, no? Què és el que pretenem amb què és el que aconseguim. I no vol dir que mides petites siguin dolentes, sinó que llavors és com ajustar-ho llavors com a la realitat a què estem atenent i ja està. Merci. Ja no hi ha més preguntes així via xat. No sé si la gent té alguna pregunta així més d'última hora, però en principi ja les hem dites totes. Merci. Vale. Doncs merci, Mercè, per aquesta part final i també a tots, totes i tots els que heu participat a la xerrada. No sé si voleu obrir micro, jo ho puc fer perquè us pugueu acomiadar de tothom. I així doncs ja donem per tancada aquesta xerrada que espero que us hagi sigut d'interès. Això, ja us hem dit al principi que l'hem passat en live pel Facebook, però també l'hem gravat i llavors segurament la penjarem perquè estigui disponible i la podeu fer servir com a recurs, potser per exemple compartir-ho amb els membres dels vostres grups de consum que no han pogut assistir o també per fer-ne difusió amb persones que hi puguin tenir interès i pot ser un recurs que també pot servir per allargar una mica l'efecte d'aquest acte, d'aquesta xerrada. I res, donar les gràcies al Mallo, a la Gemma, a l'Adri, al Tais, la Teresa, a la Mercè, no sé si em deixo algú, crec que no, i ja està. Doncs si voleu anar dient adéu, també així ens anirem veient tots els que hem participat. Au. Adéu. Fins la propera. Adéu. Adéu. Merci. Adéu. Gràcies. Adéu, que vagi molt bé. Moltes gràcies. Gràcies. Gràcies a tothom. Vinga, adéu. Merci, adéu. Adéu, adéu.